Hola, bona tarda. Vull dir bon dia. Gràcies per invitar-me. Intentaré cenyir-me una mica al temps que ens han donat, és a dir, 20 minuts, i parlaré d'un tema que potser us sembli una mica tangencial, però bé, és una mica el que treballo, no? Que és sobre la pintura orientalista i sobretot el cas concret de la ciutat de Tànger. La pintura orientalista és una pintura que se centra en la representació del món islàmic i que a partir del romanticisme té un èxit significatiu al mercat artístic internacional. Sobretot a la segona meitat de segle esdevé una veritable moda, fins al punt que alguns crítics parlen de moromania perquè al final se'n cansen de tantes odalisques i tantes escenes orientalistes, d'harems i fantàstiques, en definitiva. És una pintura que tenia molt bona sortida comercial al mercat francès, al mercat anglès, al mercat anglosaxó en general i estadounidenc, i que es pot comparar en aquest sentit a la pintura de Cassacons, a la pintura que es coneixia com la Heckler's Painting. Goupil, a la comptabilitat, que està penjada a internet, es troben moltes obres orientalistes i es veu que les seves cotitzacions són francament elevades i es poden comparar a altres obres importants. Ara bé, alguns historiadors, com el cas d'Eliseu Trench, recentment han estudiat una mica el tema del que és la valoració econòmica de la pintura orientalista al mercat internacional, centrant-se una mica amb el cas de Fortuny i dels catalans, i el que sí que ha fet notar en aquest treball és que la pintura orientalista, per exemple, d'un Fortuny, se cotitzava bastant menys, o força menys, que la seva pintura de Cassacon o de Tablotin. Per exemple, la Vicaria, a la primavera de 1870, la Maison Goupil es va vendre per 70.000 francs i, en canvi, el mercader de tapissos a Tànger es va vendre per 20.000 francs, és a dir, que es valorava molt més aquesta pintura. Tanmateix, el doctor Trench també feia notar que no era tan important des del punt de vista comercial aquest gènere pictòric. I també feia notar, i això també ho havia comprovat amb alguns estudis de fa anys, que aquesta pintura sobretot tenia sortida al mercat anglosaxó. La majoria de producció orientalista, de pintura orientalista, és una producció de tipus comercial, sense massa matisos, és una producció basada en la imaginació, és un exotisme, i una pintura, bàsicament, amb temes inventats i que respon a aquests plantejaments comercials insisteixo, sense massa matisos. No obstant això, els principals pintors orientalistes van adquirir cert compromís amb la realitat que representaven i alguns d'ells van ser al món islàmic documentant-se per a després poder pintar les seves obres definitives i comercialitzar-les a les galeries més importants d'Europa. Els primers romàntics, els orientalistes romàntics, es traslladaren a Algèria, al Marroc, el cas de Delacroix, és important, després de Jean Fromentin, que a més va escriure Un any d'estada al Sahel, que va ser important i va tenir un gran ascendent entre els pintors del seu temps, i els seus quadres que van ser exposats als salons als anys 40 també van tenir molt d'èxit. I, clar, en Fromentin o Delacroix pintaven temes orientalistes, però coneixien perfectament el que pintaven. Tot i que, en el cas, per exemple, de Delacroix, ell és al Marroc i a Algèria l'any 1832 i, en canvi, fa obres inspirades en aquella realitat durant tots els anys 30 i els anys 40. És a dir, que aquesta inspiració va molt més enllà de l'estada d'aquests pintors. Podíem esmentar també el cas de Fortuny, el cas de Benjamin Constant, que fan viatges en aquest àmbit islàmic i després als seus estudis parisins o de Roma o d'on siguin, fan les pintures definitives. Bé, a mitjans de segle, en la millora de les comunicacions i en l'expansió colonial, als pintors se'ls va obrir la possibilitat no tan sols de viatjar, que era bastant més senzill que no unes dècades abans aquest món oriental, que en el fons era la riba meridional de la Mediterrània i Orient Mitjà. Però amb la millora de les comunicacions, sobretot de les línies de navegació a vapor i amb la conquesta colonial d'Algèria, se'ls obre la possibilitat d'establir els seus tallers en aquest ambient. La ciutat pionera en aquest sentit va ser Alger. Alger és una ciutat conquerida per francesos l'any 1830, que pateix uns anys d'administració militar mentre s'acaba de conquerir Algèria, però a partir de mitjans de segle, concretament a partir dels anys 60-70, es crea un barri burgès, un barri francès, un Alger francès,
quasi parisí, on es viuen unes condicions culturals bastant semblants que a la metròpoli, és a dir, que hi ha comerç de l'art, alguns establiments comercials pengen obres, pintures dels seus aparadors, i fins i tot es desenvolupa una escola que es coneix com l'escola d'Alger, formada per pintors europeus establerts allà. És més, podríem dir que la ciutat d'Alger, concretament el Museu de Belles Arts, també creat durant aquest període, impulsarà la primera exposició a París de la Societat de Pintors Orientalistes, una exposició que es va celebrar l'any 1893 i que el comitè organitzador el va presidir Benjamin Constant. És a dir, que Alger i Algèria seria el primer lloc on la pintura orientalista no es desenvolupa i, a més, es ven, perquè tota la societat francesa que s'estableix allà i que adquireix unes capacitats econòmiques una mica notables, compra pintures orientalistes algerianes. Val a dir, en aquest sentit, també que les autoritats colonials, tant les franceses com posteriorment les espanyoles i al segle XX, potenciaran aquesta visió pintoresca i tòpica del que és el món islàmic. Fins i tot les autoritats franquistes als anys 50 muntaran, 50 del segle XX, algunes exposicions col·lectives de pintura orientalista o marroquina. És a dir, que aquesta visió estereotipada, que jo compararia una mica la visió folclòrica que tenien els romàntics d'Andalusia, que sembla una terra exclusivament poblada per toreros i bandolers, doncs el mateix podíem aplicar a la pintura orientalista que es desenvolupa a Europa i també la que es desenvolupa a indrets com Alger. Però jo no volia entrar una mica a fons dins del que és la producció artística i el comerç artístic a una ciutat com Alger, perquè, entre altres coses, no tinc prou informació, no he pogut anar a remenar els seus arxius i, a més, no és massa recomanable fer-ho. Volia centrar-me una mica en el que és la ciutat de Tànger, que serà una ciutat que també esdevindrà durant el segle XIX un mite orientalista i que també serà freqüentada per moltíssims pintors. La ciutat d'Alger té una posició estratègica al capdamunt del continent africà i al llindar entre la mar Mediterrània i l'oceà Atlàntic, és a dir, que té una posició immillorable i aquesta posició li va comportar una condició política especial ja des de, podríem dir, inicis de l'època moderna. És una ciutat que serà portuguesa, serà espanyola, anglesa i a principis a finals del segle XVII esdevindrà magribina i serà repoblada sobretot per rifenys, pel soldà Mulay Ismail. L'any 1877 Tànger és nomenada seu diplomàtica de l'imperi marroquí pel soldà Mulay Mohammed Ben Abdallah. A partir d'aquell moment, a partir de 1777, la ciutat anirà poblant-se d'europeus que exerciran tasques diplomàtiques o europeus que tindran interessos econòmics comercials en l'imperi marroquí. El soldà del Marroc va establir aquesta ciutat una mica com a seu diplomàtica perquè així, una mica d'aquesta manera, protegia els europeus. La resta de l'imperi marroquí era perillós, s'odiava profundament els cristians i si no s'anava fortament escortat per les tropes del Macen, doncs els europeus eren o assassinats o fets presoners. És a dir, que una mica la ciutat de Tànger el que feia era preservar la integritat física dels europeus i donar-los la possibilitat d'establir negocis amb el Marroc o relacions polítiques en el cas dels consulats. Aquesta condició diplomàtica, que ostenta des de finals del segle XVIII, és una mica el motiu pel qual autors com Delacroix hi fan cap. Delacroix coneix Orient, entre cometes, és a dir, perquè hem de pensar que el Marroc es coneix com a Almoghri Al-Aqsa, és a dir, el ponent extrem, però bé, forma part d'aquesta cultura oriental. Delacroix fa cap a l'any 1832 amb una missió diplomàtica amb el comte de Mornay i allà descobreix el que és el món musulmà, el qual, com ja sabem tots, quedarà reflectit en tantíssimes pintures durant els anys 30 i els anys 40. La importància de Delacroix atraurà altres pintors que aniran visitant la ciutat al llarg del segle XIX. En aquest sentit, també cal recordar que els anglesos són pioners en conèixer aquesta ciutat i que també hi fan cap per aquesta seguretat que oferia. Podem esmentar David Roberts, John Frederick Lewis, que també hi van a principis dels anys 30.
En John Frederick Lewis, que feia dibuixos per Andalusia, igual que Roberts, se sap que a Tànger es va dedicar, va viure una temporada al consolat anglès i allà es va dedicar a fer retrats diplomàtics, uns retrats que avui en dia han desaparegut i jo no els he pogut localitzar per enlloc. Bé, Tànger és una ciutat que amb els anys va progressant, se va omplint d'europeus, és una ciutat que té aproximadament, és molt petita, té uns 10.000 habitants, i els europeus arribaran durant el segle XIX a un 5% de la població, és a dir, que no són molta gent, però creen un petit ambient. Com és una ciutat diplomàtica comunicada amb Europa, doncs els occidentals que hi viuen podran gaudir, a part de la seguretat, de les seves muralles i de la seva condició diplomàtica, podran gaudir de les mateixes comoditats que es podien gaudir a Europa, és a dir, hi havia els mateixos objectes, la mateixa manera de viure, o almenys s'hi podia fer, i bastant més barat que Europa. Això va fer que a mitjans de segle, quan van millorar les comunicacions, hi haguessin alguns pintors que es plantegessin fins i tot establir el seu taller allà i viure-hi. A Tànger, durant molts anys, l'única manera d'arribar-hi era amb el vaixell correu, que anava un cop a la setmana i que sortia de Gibraltar. Però a partir dels anys 50 les línies de navegació franceses i després, amb l'apertura del canal de Suez, altres línies de navegació angleses, doncs, utilitzaran Tànger com una escala regular, sobretot a partir de la generalització de la navegació a vapor. La navegació a vapor és important perquè té una regularitat, vull dir, els barcos a vapor poden anar contra el vent i abans no s'hi podia anar. Per tant, el fet de generalitzar aquest transport a vapor fa que les comunicacions siguin més fluides, siguin més regulars, i això beneficia ciutats com Tànger, que a més esdevé una escala per càrrega de carbó, les calderes d'aquests vaixells. Aquestes comunicacions van fer possible que alguns pintors s'hi poguessin establir perquè d'aquesta manera podien enviar les obres al mercat francès. El primer en establir-se va ser Henri Regnault. En Regnault havia estat per la península i sobretot per Andalusia perquè li interessava moltíssim el que era la història medieval andalusina, el món de l'Alhambra, que aleshores també, com tots sabem, era un mite, i passa a Tànger. A Tànger descobreix que la realitat humana de l'antic Al-Àndalus allà roman viva. I també veu que hi ha unes condicions que permeten establir-se, pintar al mig del seu tema i, a més, tenir una manutenció bastant econòmica i poder enviar les obres a França. Regnault volia muntar com una mena d'escola marroquina i avisa als seus amics, a Georges Clagan i també a Benjamin Constant, els quals s'instal·len a la ciutat els primers 70. Seran visitats per Fortuny, per Tapiró, per Bernardo Ferrandi de l'any 71, que hi passaran unes setmanes amb ells. Regnault ja no hi és perquè mor a la batalla de Buchenwald, a la guerra franco-prussiana, a finals de gener de 1871, si no m'equivoco. És a dir, que es troben a Georges Clagan i a Benjamin Constant. Aquests pintors hi viuen uns pocs anys. Lloguen primer una casa al barri jueu, em sembla que la família Naun, una casa amb pati. El pati el converteixen en estudi, en taller, posen unes claraboies al damunt per protegir-ho de la pluja i unes teles blanques per que la llum no incidís d'una manera tan forta a l'interior d'aquell espai, i allà van dedicar-se a pintar obres orientalistes. Un detall curiós és que tenien com una mena de porta pel darrere de l'estudi per a que els models poguessin entrar i sortir, perquè hi havia moltes susceptibilitats entre els magribins per col·laborar amb aquests cristians i que a més fossin pintats. Això no ve al cas, però un dels grans problemes que tenien els pintors orientalistes que anaven a l'àmbit islàmic a treballar era el tema dels models, era el tema de com ho feien, perquè els musulmans eren iconoclastes i a més malfiaven d'aquests pintors perquè creien que eren bruixots, espies, i per tant es podien fins i tot agredir i es van donar casos. Doncs bé, en Clagan i Benjamin Constant tenien una porteta pel darrere on podien entrar els models i sortir sense ser vistos pels seus compatricis. Tapiró, Fortuny i Bernardo Ferrandi es van visitar i Tapiró va quedar enlluernat per aquella realitat. Tapiró aleshores vivia a Roma
i després de la mort de Fortuny va decidir, perquè li interessava la temàtica orientalista, va decidir instal·lar-se a Tànger, una mica seguint les petjades de Renyó i de Clegane. Tot i que Renyó ja havia mort, Clegane havia marxat, Benjamin Constant també havia marxat, Tapiró va l'any 76, Benjamin Constant marxa l'any 73, l'any 72 participa al Saló de París i encara es posa com a resident a Tànger, però ell marxa. Tapiró vivia a Roma mentre vivia Fortuny i quan mor decideix freqüentar Tànger i a partir de l'any 1876 decideix quedar-s'hi a viure. Ell no tan sols pretenia inspirar-se dins aquell context orientalista, entre cometes, sinó que a més volia vendre el mateix Tànger, i això és una cosa bastant insòlita. Ell a Roma venia els turistes i els visitants, feia unes aquarel·les de format petit que representaven tipus populars romans i que venia dels baixos de casa d'ell. Hi ha correspondència en aquest sentit, que ell viu damunt d'una mena de petita botiga que venia les seves aquarel·les sobretot a visitants i turistes. Hi ha una carta de Tapiró a Claudi Lorenzale de l'any 1869 en la qual explica que li compren, que els turistes que van a Roma, els visitants foranis, li compren moltes de les aquarel·les i que si tingués una màquina tot aniria millor, perquè així les aniria produint sense treva. És a dir, que el plantejament de Tapiró era fer bullir l'olla, bàsicament. I quan va a Tànger intenta fer el mateix, perquè quan hi havia anat acompanyat de Fortuny i Bernardo Ferrándiz se n'havia adonat que és una ciutat que rebia turistes, que començava a rebre turistes, que s'estaven construint hotels i que a més havia certa infraestructura, fins i tot una ruta turística, hi havia un bazar i es venien fins i tot postals de vistes de Tànger i també dels tipus més característics. Per exemple, hi havia un fotògraf malagueny, José Cavilla, que se dedicava a fer aquesta mena de postals. Algunes encara avui en dia es poden trobar antiquaris d'aquesta ciutat. I també George Washington Wilson, a principis dels 70, va fer un seguit de postals molt interessants i que, si un busca, encara les pot trobar a Tetuan i a Tànger. És a dir, que havia una mica com de món, d'infraestructura turística molt bàsica, però que Tapiró va veure que en podia treure profit. I aleshores, quan va anar a viure a Tànger, a finals del 76, ell se dona d'alta com a resident a principis del 77, intenta seguir els mateixos plantejaments que a Roma, és a dir, vendre obres als visitants. Les primeres obres de Tapiró a Tànger són unes obres de petit format, que també representen tipus tangerins, molt senzilles. En va fer algunes, però de seguida va canviar de plantejament, perquè va veure que no hi havia tant turisme com per a poder viure d'aquesta mena d'obres. I aleshores es va plantejar ell passar-se uns mesos cada any per anar a vendre les seves aquarel·les al mercat internacional. El fet que la ciutat estés tan ben comunicada li facilitava molt les coses. I a partir de... m'he quedat a la primera quarta part, però bé, ja ho escriuré. El fet és que cada primavera marxava amb un vapor a Londres, amb un rotllo en les aquarel·les, cada any no en feia més de mitja dotzena, és a dir, eren aquarel·les acuradíssimes, molt elaborades, que representaven els individus més cridaners, sufís, personatges bastant curiosos d'aquest món tangerí, i anava a Londres a vendre-les. Venia a les galeries dels voltants de Piccadilly Circus, a l'Abraham Mears Gallery, a la Graves Gallery, també a la Mendoza's Gallery, és a dir, hi ha un seguit de galeries del centre de Londres que ell era un artista recurrent, és a dir, que portava les aquarel·les i venia, i tenien bastant d'èxit, perquè fins i tot les ensenyava, i això el Times en donava notícia, als prínceps de Gal·les. És a dir, que Tapiró és un cas curiós, intenta vendre a la pròpia ciutat, però al final acaba viatjant cada any portant les aquarel·les sota el braç per anar-les a comercialitzar a la capital anglesa, que d'altra banda eren molt ben valorades, vull dir que era un artista molt cotitzat. Bé, Tànger no tenia massa ambient cultural, tot i els europeus. Tapiró, als anys 80, veient que el tema del turisme anava creixent, es compra un antic teatre i el converteix en estudi i posa una col·lecció permanent de pintura per a veure si així anava venent. I, curiosament, la visita a l'estudi de Tapiró va formar part de la ruta turística, era obligatòria a tots els visitants de Tànger anar a veure i alguna vegada queia alguna aquarel·la, és a dir, que se'n venia alguna. És curiós, el cas de Tapiró és un cas bastant únic. La ciutat no tenia molt ambient artístic. El que sí que troba documentat al diari d'allà, el que hi havia, el Mogrip a l'Axa,
que hi havia una societat artística que de tant en tant, als anys 80, organitzava exposicions col·lectives i a les quals hi participaven els artistes residents allà, com tapirós, els passavolants i alguns aficionats, com el cas d'Ion Perdicaris, que era un armador grec nacionalitzat nord-americà, que pintava molt bé, pintava retrats bàsicament, i es posaven i feien subhastes benèfiques, de vegades venien obres, etc. Per això està documentat la primera meitat dels 80. Un dels artistes que participava a les exposicions col·lectives d'aquesta societat era John Lavery, que és un pintor irlandès, que després va esdevenir el retratista de Churchill. Aquest personatge també va viure els anys del canvi de segle a Tànger, i el curiós d'aquest personatge és que va tenir un cuiner que es deia Mohamed Ben Ali Arbati, nascut a Rabat, i que es considera el primer pintor modern marroquí, és a dir, el va ensenyar a pintar, i va fer una exposició a Marsella l'any 1916, després l'any 1922 al Palau Mamounia de Rabat, no el de Marrakeix, sinó el de Rabat, i a més aquest senyor, per a vendre les seves obres, es va emmirallar una mica amb el que havia fet Tapiró i va obrir una galeria, la primera i penso que l'única per molts anys, a l'Alcazaba, a prop, uns carrers de la Caixba tangerina, el carrer Moulay Abdessenak, i fins l'any 1939 treballava a la seva galeria, tenia una exposició permanent, no tan sols d'obres d'ell, sinó obres que comprava d'altres pintors, algunes a la península, i els turistes, els visitants i alguns occidentals hi passaven per allà i de tant en tant venia alguna obra. Això es va acabar l'any 39 quan va morir aquest personatge. I bé, em falta la part una mica del que és el Tànger Internacional, que curiosament, tot i considerar-se el Monte Carlo del nord d'Àfrica, no tenia cap galeria. Hi havia col·leccions d'art, com per exemple la del Malcolm Forbes, que va ser una col·lecció importantíssima, que es va dispersar als anys 80, part està al Dulles Museum de Nova York, part està al Museu de l'Antiga Delegació Americana de Tànger, que es pot visitar, i que, bé, era importantíssima, però la majoria d'obres, tret d'alguns tapirós i algun Cruz Herrera, eren obres comprades al mercat europeu i nord-americà, però que les tenia al Palau del Mendub, que era on vivia a Tànger durant uns quants anys al segle XX, a mitjans del segle XX, fins als anys 80. Ja per acabar, dir que en aquest període internacional hi havia artistes instal·lats a la ciutat, que ara seria, ja ho escriuré, ja faré el llistat, i que es posaven, venien les obres des del taller, es posaven a Europa, i de tant en tant també es posaven a Tànger, però ho feien a salons dels hotels, com el Hotel Minzà, que és un hotel que es construeix l'any 35 per l'Orbat, i allà es fan, amb certa regularitat, exposicions de pintura comercials. I també a la llibreria Les Colons, que és una llibreria regentada per una jueva que encara és viva, Raquel Mollà, en la qual s'hi reunia els escriptors nord-americans, els Beat, William Burroughs, Paul Bowles, ocasionalment Kerouac, i es feien exposicions a la rebotiga, a la pròpia llibreria, alguns espais d'artistes tangerins, però els més moderns, com Antonio Fuentes o José Hernández, pintors que estaven més en l'òrbita avantguardista o més moderna. La ciutat, mentre va ser una ciutat internacional, hi havia cert ambient artístic, tot i no haver massa comerç, hi havia algunes col·leccions, però això es va acabar amb la independència i sobretot amb el decret de nacionalització. A principis dels 60 va desaparèixer tot. I des d'aleshores fins pràcticament l'any 2000 la ciutat era depriment, vull dir, no havia res. Culturalment els europeus desapareixen pràcticament tots, tret d'algun com Juan Goytisolo, que escriu el seu Don Julián l'any 1970, però en general desapareix aquest ambient. A partir de l'any 2000, la ciutat enceta un desenvolupament econòmic important, es va creant una classe acomodada i, curiosament, comencen a néixer galeries. Avui en dia hi ha mitja dotzena de galeries. A més, hi ha algunes sales dependents dels consulats que tenen una programació regular d'exposicions d'art, algunes també comercials, i la veritat, el que és molt curiós és que els galeristes tangerins venen aquí a la península, a Barcelona, a Madrid, a Sevilla, i compren obres de Tapiró, de Fortuny, de Bertucci, de tots aquests pintors orientalistes, se les emporten a Tànger i les venen allà a aquesta nova burgesia que té uns costums pràcticament com els nostres. No sé, ja no he passat molt més, no? Ho deixo aquí. Res més, si teniu alguna pregunta m'he deixat a la meitat de llista. Primer l'aplaudiment. Bueno.